Porteu-ne un altre. Eric Idon, un moment. La donamància cansa molt. I si canviéssim? Pots ensenyar-me a utilitzar-lo. Amb tots els respectes, és una mica... Què? Perillós? No he arribat on sóc sense arriscar-me, Essek. La teva mare, què és el que tenia? Tifros. Un efecte secundari de reviure tants cops. Els records d'altres vides es barregen amb l'actual. Això l'ha canviat. I si descobrissin la seva malaltia? La resurrecció serà denegada i ella executada. Per sempre. El que se'ns demana és injust. És igual com de fidels siguem als nostres països, ells demanaran més, fins que ja no ens quedi res per donar. Suposo que podria ensenyar-te a utilitzar-lo. El que sigui per ajudar.